Acaba l'estiu i amb l'arribada del nou curs arriba també la nova temporada de jazz a la capital del Vallès Oriental. Aquest divendres ha arrencat el 46è cicle de jazz al Casino Club de Ritme de Granollers. El tret d'inici l'ha donat el Guillermo Callero Quintet, però aquest concert no quedarà només aquí. El cicle s'allargarà fins al mes de desembre amb una dotzena més d'actuacions per tots els gustos. Pel Casino passaran intèrprets de llarga trajectòria i músics reconeguts de l'escena catalana, molts d'ells habituals de la programació granollerina, com Txell Sust, August Terrats, Marco Mezquida i molts més. El cicle culmina el 28 de desembre amb una festa nadalenca de la mà del Jazz Granollers.